El president de la Corporació de Mitjans, el dia 2 de juny, Televisió de Catalunya va emetre el programa Sense Ficció, un reportatge al voltant del fenomen del contraban a la frontera entre Catalunya i el Principat d'Andorra. Sota el nostre criteri, i a més, com saben, doncs jo soc d'allà dalt, crec que la imatge que es va donar del territori, concretament de la ciutat de la Seu, va ser una imatge totalment parcial. A més, el reportatge creiem que tenia determinades recreacions que eren absolutament irreals respecte al que hagi pogut passar en un territori fronterer com la comarca de l'Alt Urgell i com la ciutat de la Seu. La gent a la Seu es guanya la vida de forma honesta, la gent a la Seu es guanya la vida de forma honrada, i la ciutat de la Seu volem que sigui coneguda arreu del país pels seus actius, com la catedral romànica, com el Parc Olímpic del Segre, com ser la capital del formatge, i per tant hi va haver una queixa formal per part de l'Ajuntament de la Seu, però també una reacció per part de la majoria de veïns de la nostra ciutat contrària a la visió parcial que s'havia donat del territori en aquest reportatge sense ficció. Es va enviar en aquest cas una carta a la corporació, es va retornar aquesta carta per part de la corporació amb una disculpa, que agraïm, i en aquest cas jo crec que el que val la pena, el que voldria destacar, és que cal prendre consciència del poder que tenen els mitjans tots, però especialment els públics, per crear imaginari col·lectiu, i per tant cal evitar en qualsevol cas l'estigmatització d'una ciutat o d'un territori. I els demano també, en nom del grup parlamentari en aquest cas també, que es busquin solucions que reforcin la imatge real del territori, d'un territori com la Seu i com el Pirineu, un territori molt ric en moltes manifestacions culturals, en molts temes empresarials, en moltes qüestions vinculades al sector primari, i que creiem que han de tenir més i millor presència en els mitjans públics de Catalunya. Gràcies.